Agricultor, en AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Síndrome de Wolfram. Molt bona vesprada. Estem en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. El síndrome de Wolfram és una de les moltes malalties considerades anomenades rares, estranyes. Això què vol dir? Que s'ha de treballar encara molt més per aconseguir que es treballi, s'investigui per a trobar una cura, per a aconseguir almenys que aquesta malaltia sigui considerada una malaltia crònica i deixe ja en el camí aquesta etiqueta de malaltia estranya. Una xifra, este síndrome de Wolfram afecta a un de cada 770.000 xiquets xiquetes que naixen en el món. I en Espanya hi ha 70 xiquets i xiquetes afectats per aquest síndrome de Wolfram. En les nostres mans està contribuir a augmentar aquesta investigació que necessita finançament, evidentment. I quan dic que està en les nostres mans, tenim més dades. El pròxim dia 3 d'este mes de desembre, dissabte, al Teatre Serrano de Gandia, tindrà lloc un espectacle monòleg de la mà de Javi Sancho amb el seu espectacle Del deporte también se sale. Serà el moment de riures, de passar-ho bé, però de contribuir a aquesta investigació del síndrome de Wolfram. Volen saber en què consisteix, volen saber com anar aquest dissabte al Teatre Serrano? Doncs bé, ens ho conten les persones que ja ens acompanyen. Estem parlant de malaltia, de salut, i ens acompanya la regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, Liduina Ángel. Liduina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, sempre és un plaer. Benvinguda de nou a este temps de magazín. Moltes gràcies. Ja has vingut acompanyada, Liduina, per... ella està en Gandia des de fa 3-4 anys. Ella és presidenta de l'Associació Nacional que treballa per este síndrome de Wolfram. Ens acompanya Pilar Gómez. Pilar, molt bona vesprada. Bona vesprada. Presidenta de l'Associació Nacional, concretament Aliança de Famílies Afectades per la Síndrome de Wolfram, que actualment té la seu a Gandia, perquè tu estàs a Gandia. Ara en parlarem com naix, però convidem a la gent, no?, que acudisca este dissabte al Teatre Serrano. Hi ha una pàgina web, soyjavisancho.com, i allà es poden adquirir les entrades, veritat? Sí, correcte. Bueno, hem organitzat aquest event solidari en col·laboració amb la regidoria de Sanitat per visibilitzar la malaltia i poder recaptar fons per al projecte de teràpia gènica per tal de curar la malaltia de la síndrome de Wolfram. Bueno, i Liduina, no és la primera vegada, no?, que es fa una iniciativa
amb un toc d'humor, espectacle per a contribuir a la causa i recaptar fons per a la investigació del síndrome del Wolfram, així a Gandia, no? Que tenen tot el suport institucional. Efectivament, ja és la segona vegada. Al mes de maig ja vam tindre també un monòleg al Serrano en un gran èxit. La veritat és que estava de gom a gom i hem de agrair a la ciutadania en aquest moment pues, esa confiança de vindre a un espectacle programat per part de l'associació del síndrome de Wolfram i bueno, en aquest moment convidar a tots a repetir aquesta experiència de passar-se molt bé, sobretot per una finalitat que, com molt bé ha dit la presidenta, que és la investigació, mateix, per a que aquesta malaltia deixi de ser rara, no? O sigui, malaltia rara, i que puga, en aquest cas, estar a l'abast de tots els medicaments o totes aquelles necessitats que puguen tindre els malalts per a poder evitar el seu avanç i que pugui aturar-se i que pugui, d'alguna manera, tenir una vida en normalitat. La base és investigació, evidentment, per això m'apreneu aquest tipus d'iniciatives per a recaptar fons i contribuir, que tota pedra fa paret, ho diem, i per això és important que la gent participe i acudisca este pròxim dissabte al Teatre Serrano a partir de les 8, perquè s'ho passarà bé i perquè damunt pot contribuir. I n'hi ha una fila zero també, que és important, no? Sí, sí, també la persona que per circumstàncies no puc acudir pot, en la mateixa pàgina web n'hi ha una zona que pot clicar, ficar fila zero i pot col·laborar sense acudir a l'event. Soy javisancho.com, ahí busquen el nom de Gandia, cliquen i ahí poden adquirir la seva entrada per a passar-ho bé i contribuir a la investigació del síndrome de Wolfram. És una malaltia neurodegenerativa, no? Comenta'ns, Pilar, en què consisteix aquesta malaltia rara, estranya? Suposo que estareu una miqueta ja cansades i cansades d'allò de malalties rares, no? Perquè això, com que aquesta etiqueta comporta que no es treballi, que no s'investigui. Clar, la dificultat que tenim pues, la nostra associació i com les 100 i pico associacions que n'hi ha, que la majoria pertanyem a FEDER, que és un poc pues, diguem, l'associació que ens representa, ho tenim complicat perquè són poca gent, contem que cada associació pues, té pocs afectats, necessitem visibilitzar la malaltia, també el síndrome de Wolfram no se veu, perquè tu igual veus una persona en caire de rodes i penses que ja té unes necessitats. En el síndrome de Wolfram tu veus una persona i és molt difícil de detectar i que la gent se sensibilitzi i que bueno, que ajuden un poc. Així és. Però què consisteix? Afecta, es manifesta, podríem dir, en edats tempranes, no? Sí, xiquets, xiquetes. De fet, la persona afectada en síndrome de Wolfram naix en l'alteració, en el gen número 4. Recibeix una doble mutació de pare i mare i entonces desenvolupen la malaltia. Entonces, naixen bé, sense ningú símptoma, però als poquets anys, sobre els 3-4 anys, comencen a desenvolupar diabetes, mellitus, insulina dependent. Sí. Als poquets anys es comencen a perdre la vista, perden la visió del color, es comencen a perdre també l'audició, es comença per les freqüències agudes, desenvolupen pèrdues de l'equilibri, problemes urològics, i bueno, una sèrie també de depressió, ansietat, perquè clar, és que se van perdent les relacions socials, tot és molt més difícil, és molt més complicat estudiar, treballar, tindre relacions socials. Clar, i ahir només, clar, Lidovina, no només estaven, és un cas més de moltes malalties que parlem de les persones afectades, però també de les persones cuidadores, dels familiars, que necessiten, els afectats necessiten aquesta figura, no? per al dia a dia. Sí, efectivament, per aquesta figura del dia a dia, i sobretot jo crec que l'angoixa que causa, no? Per als pares, no pots veure aquest futur, perquè tu sempre, quan tens uns fills, vols que, d'alguna manera, que ells te passin el dia demà i que tu pues, abandones sí. mentre este món, el moment que et pertoqui, però que ells estiguen ahí, que es queden ahí, no? I clar, veure una malaltia que tu no, si saps que la finalitat és, hi ha un termini de plaç que acaba ahir i que no pugues fer res, no? És una mica una impotència. Per tant, nosaltres del primer moment que ens visitàrem vam pensar que teníem que col·laborar, ajudar en aquesta investigació, perquè bueno, això són els pares que bueno, pues, en un acord
en aquest cas en universitats i en hospitals, pues, que arriben a un acord perquè se puga investigar. Bueno, aquesta investigació va a evitar, en aquest cas, sobretot que visguen, i molt important, que visguen en qualitat de vida i evitar aquest deterioro molt ràpid que puguen tindre aquesta malaltia que tenia fa uns anys i que ara, pues, gràcies a aquests tractaments pues, que van aplicant-se, van millorant l'estat d'aquests malalts, d'aquestes persones, d'aquests pacients. Per tant, jo crec que el treball és intentar arribar fins que es puga trobar pues, un màxim pues, aquesta curació o aquesta habitació. I sobretot després també, jo crec que en la visualització donem a conèixer també a totes les persones que és aquest síndrome, que pot passar, que ens pot passar, perquè n'hi ha diferents avui en dia, hi ha moltes malalties rares que encara en aquests moments estan sense poder-se estudiar degut a que no n'hi ha fons econòmics. I per tant, bueno, des de la societat hem d'intentar pues, ajudar aquelles persones que estan lluitant i que tenen casos de la seva família. Neus, li diuen a la teua filla, té 13 anys, teniu la malaltia en casa. Sí, sí, i tant. Com va ser en quin moment se li va detectar i com ha estat l'evolució, dient que actualment té 13 anys? Bueno, pues tot comença en 3 anys, que li se va diagnosticar diabetes. Començava a beure molt, a orinar molt, la seva pediatra li va fer unes analítiques i bueno, pues tenia claro, una glucemia alta, bueno, estigui hospitalitzada, hasta que els nivells i ja posen insulina i ja es queden de l'hospital i bueno, i tot pautat. Afortunadament també en 3 anys. En 3 anys, sí. Que bueno, per entonces fa 10 anys se punxaven se feien els controls de glucemia punxats i tot. Sí, ara la veritat és que en aquest aspecte la tecnologia ha avançat molt, en els sensors, les bombes d'insulina i tot, però sí, comença en 3 anys. Als 2 anys, més o menys, tornar a beure molta aigua, a orinar molt, i jo li di a l'endocrina, passa algo perquè això no és normal. La glucosa la tenia bé i bueno, li feren proves i li diagnosticaren diabetes insípida. És la hormona de la sed, que també se desequilibra, i bueno, per això té tractament, ¿vale? Entonces, però s'ha de tractar. Sí. I en aquests dos diagnòstics, en aquestes dues malalties, la endocrina li va manar proves genètiques. I en aquesta prova genètica és que el diagnòstic de síndrome de Wolfram. Clar, s'ha de fer una prova genètica per a detectar el síndrome de Wolfram. Sí, perquè és una mutació en el gen 4, entonces, pues, és un braç curt que té aquest gen i produeix pues, una mort celular. I després vindrà, després sobre 7 o 8 anys, perquè bueno, a partir d'aquest diagnòstic ja comença a sanar a tots els metges de totes les patologies que es veu afectada per l'enfermetat. Entonces anarem a l'oftalmòleg, ja no tenia visió dels colors, que és el que primer se perd també en quant a la visió, perquè tenia un deterioro del nervi òptic, començava a perdre camp visual i van perdent vista. Definitivament, hasta en una època un poc més madura, perden la vista totalment. Després anarem a l'otorrino i efectivament ja n'hi havia una pèrdua d'audició. En aquesta pèrdua d'audició comencem per les freqüències agudes i van baixant a les freqüències de conversació i també pues, van perdent vista. Ella actualment pues, porta també audífonos perquè no pot escoltar bé en la freqüència de conversació. I també afecta l'equilibri, hi ha certes coses pues, que tenen l'equilibri afectat i conforme avança l'edat de l'afectat van estar més afectats. Va avançant la malaltia i per això es tracta la importància de la investigació per avançar al màxim possible la investigació per a frenar l'evolució de la malaltia perquè l'objectiu final és que sigui una malaltia crònica, no? Trobar un... No és a cura definitiva, però el que puguen conviure en aquesta malaltia, com pugui ser la diabetis, que és una malaltia crònica, cuidant-se, mantenint unes pautes, que pugui ser
La teva filla està actualment rebent un tractament que ve des de Bèlgica. Sí, hi ha alguns afectats, no? Que estan, i com sí, va? Sí, la veritat és que crec que tots els afectats menors estan rebent ja este tractament. És un medicament que estava comercialitzat per a una altra malaltia, però que en Bèlgica se va fer una investigació en ratolins afectats de síndrome de Wolfram, perquè ja n'hi havia uns estudis preliminars que frenaven la neurodegeneració. Entonces, pues, efectivament, se va en companyia dels nostres metges, els va proporcionar tota la documentació i estan rebent este tractament per a frenar aquest avanç de la malaltia. Sí. Que sí que hem comprovat que continua avançant, però a un ritme molt més lleu. Mm. O sea, jo estic segura que sense aquest tractament la meva filla ja haurà perdut tota la visió. És una pregunta dura, però evidentment estem parlant d'una malaltia neurodegenerativa. Tens la teva filla, Neus, amb 13 anys. Esperança de vida per als afectats? Avui per avui, uns 40 anys. El que esperem és que bueno, la investigació, els tractaments, la qualitat de vida que n'hi ha avui, totes les revisions metges que els que estan sotmesos, estem contínuament anant als metges, creiem que ja en aquesta generació l'esperança de vida pot ser més llarga, esperem. Lidovina, no és el primer cas, el que és el síndrome de Wolfram, en el que l'Ajuntament de Gandia, a través de la regidoria que vostè gestiona, perquè també moltes vegades parlem d'altres malalties, en les quals està implicat l'Ajuntament de Gandia en la part que pot, perquè evidentment tornem a insistir, l'àmbit sanitari és una responsabilitat administrativa de l'administració autonòmica, però ahí està implicat l'Ajuntament, no? Sí. Per aportar tot el que està en les seues mans. Efectivament, una miqueta és pues, ajudar a les famílies i per a que puguen generar en els moments és el que necessiten pues, és generar fons per a poder mantenir, pues, pagar aquesta investigació que anualment té un cost que ells aporten, independentment de que altres administracions aporten, però ells com a pares i mares per a que puga continuar pues, tenen un compromís, no un conveni, per a poder aportar aquesta partida. Tant nosaltres des de les administracions locals, que com tu molt bé has dit, no és la nostra competència, però sí que són els nostres ciutadans. I pensem també que sempre quan investiguem pues ja no solament estem ajudant a aquestes persones que pateixen la malaltia, sinó també ajudem a la investigació, ajudem a la formació de joves professionals per a que puguen desenvolupar també un projecte, mantens, no només de vida, sinó de vida per a la resta de la gent, i que el que es tracta és de salvar vides. Uh-huh. I ahí sempre ens trobaran. I bueno, pues, aquest any també pues, hem ficat un paquet de conveni per a que puguen tindre per a comunicació, que aniran pressupostos nous, i a dir dintre les possibilitats que tenim de l'Ajuntament, perquè bueno, encara sabeu que som un Ajuntament que bueno, ja ens han permès una miqueta més de ser un deutament, no? Sí, d'estabilitat pressupostària. Però bueno, però tot és, no? Pues sí que procurem pues, estar ahí en els nostres ciutadans i ajudar-los en tot allò que és possible per a millorar la qualitat de vida de les nostres persones que tenim a la ciutat. Del deporte también se sale. És el nom d'aquest monòleg, l'espectacle monòleg solidari de Javi Sancho. Pròxim dissabte, dia 3, a partir de les 20 hores, el monologuista i còmic Javi Sancho pues, actuarà en el Teatre Serrano amb aquest espectacle, amb aquest show. Del deporte també se sale. Que tenen ganes d'anar, que volen anar i sobretot, més encara després d'escoltar esta xerraeta que anem ja a anar tancant, tenen la pàgina web soyjavisancho.com, ahí busquen diferents ciutats, busquen Gandia, cliquen i ahí poden comprar la seva entrada per a passar una estona més que agradable, perquè, bueno, tinc que fer el resum, en aquest espectacle, pues, si encara tenen alguns dubtes, pues no. Es parla de la seva relació, Javi Sancho, amor-odi amb l'esport i de la febre esportiva que ens envolta. I també tracta temes com ara, per exemple, les relacions sentimentals, embolicades de famílies, actualitat sobre programes de televisió, tot, com no, amb una gran càrrega d'humor i de rialles. Que no poden anar perquè tenen qualsevol altre compromís, entren en aquesta web, soyjavisancho.com, fila zero. És tan fàcil com això, podem contribuir, vulguem, puguem anar o no, podem contribuir. La investigació, sí? I en taquilla, també. En taquilla. El dia de l'actuació, des d'una hora abans, des de l'estat de l'esperada, tindrem la taquilla oberta per a
para que las persones puedan comprar la suya. Pueden comprarla. Claro. Alianza de Famílies Afectades per la Síndrome de Wolfram, diem que actualmente la seua a Gandia, eres la presidenta d'àmbit nacional, estatal, diem que la seua està a Gandia perquè tu ara físicamente estás a Gandia desde fa uns anys, pero eso surgís desde Madrid, pasa per Cullera y ahora es porta así, ¿no? Sí, bueno, l'associació és que en Madrid, perquè és que som pocs afectats i és que al final som com una família. I bueno, pareix que en Madrid, pues, per disponibilitat, podien, perquè la creació d'una associació és prou complicada, generar estatus, donar-la de alta en el Registre Nacional d'Associacions, etcètera, etcètera. Entonces, diguem que bueno, de fa un any per així he pres jo el relleu i bueno, hem obert delegacions també a tres comunitats autònomes on estan els afectats, en Saragossa, en Sevilla, en Barcelona, i bueno, hem sigut recentment també declarades d'utilitat pública, que també pues, a l'hora de... La qüestió administrativa és fàcil, claro. Això facilita les coses. Sí, i bueno, pues, treballem molt i sobretot en col·laboració amb la Regidoria de Sanitat, en l'Iduvina, sobretot en visibilitzar la malaltia, sensibilitzar, és tan important que vegam, no? Vegam el que a vegades no tenim davant o no percibim. Així és, pues és un plaer contribuir a aquesta visibilització de la malaltia, de la síndrome de Wolfram, com és este el cas, malaltia rara. I bueno, recordem, en Espanya, en l'estat espanyol hi ha 70 criatures afectades per aquesta malaltia rara, síndrome de Wolfram, que afecta a un de cada 770.000 xiquets, xiquetes que naixen arreu del món. Des de Gandia, cridem fort i contribuïm a la investigació, al finançament d'aquesta investigació. Moltes gràcies, Pilar Liduvina, per acompanyar-nos, un plaer. I sempre que tingueu alguna cosa entre mans, així estem nosaltres per a fer-nos ressò i que s'entere tot el món del que feu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Un plaer. Dissabte pròxim, dia 3, a les 8, Teatre Serrano, amb Javi Sancho, aquest espectacle solidari per a riure al mateix temps que contribuïm al finançament per a la investigació de la síndrome de Wolfram. Esperem que hagin pres bona nota. Gràcies per acompanyar-nos un dia més i si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.